La salut i el benestar és una aposta cada vegada més visible entre l'oferta de productes que ofereix l'illa d'Eivissa. Per això, Foment del Turisme ha impulsat la creació del nou club de producte Eivissa Health and Beauty, amb el qual promocionar i desenvolupar aquest segment servint de base i suport a les empreses que formin part. La marca Eivissa ja se va reconociendo cada vez más con este segmento y quizá nos faltaba ese plus un poquito entre todos para ponerlo en valor y quizá organizar toda la oferta y vendernos también de cara al exterior con la marca Eivissa. El club de producte és molt divers i acull categories com la medicina estètica, productes naturals de bellesa, allotjaments i spas, gimnasos i centres de ioga o herbolaris, entre altres. A més, està finançat pels propis socis i pel Consell d'Eivissa. El director insular de turisme ha destacat avui el seu valor de cara al futur. Sabemos que tenemos una gran variedad de productos, pero este en especial es uno que desde el Consell nos hacía especial ilusión que se desarrollara con potencia y creo que a partir de ahora pues lo vamos a conseguir. I és que, com hem pogut comprovar avui a la finca d'Eivissa Loe, la indústria relacionada amb la salut i el benestar té totes les de guanyar. Només els calia un trampolí. El escollo que nosotros nos encontramos es que una cosmética ecológica, bueno, como el caso aquí de la plantación de Eivissa Loe, tuvimos que darlo a conocer más fuera y luego empezamos hacia adentro, porque no había ningún club así de esta manera o dentro de Foment del Turisme una plataforma, por lo tanto estamos encantados de poder pertenecer a esta plataforma. Aquesta nova aventura de Foment del Turisme d'Eivissa ha arrencat avui amb el llançament de la seva web i les primeres jornades i tallers de bellesa i benestar. Tal com ha destacat el seu president, la mirada està posada ara en un 2021 més esperançador que mai per fer enlairar el rendiment d'aquesta marca.